Avui m'he carregat amb l'artilleria pesada. Per dades que no sigui, eh? Començarà l'alegria. Un repatxonacos aquí, només començava el poble. Hola, cap amunt. Només començar ja porto 23. Per hora. Bueno, ficarem bé. Ufània. Això no sé quin percentatge deu tenir, però... Déu-n'hi-do. La carretera. I ara ja cap a Vacarisses. I puxar amb el vent de cara ja és l'última. Ara no, però tant en tant he d'agarrar l'illa. Porto un mal de cames interessantíssim. Ai, sort que ben descanset, ara. Oh, que bé. Bueno, això es tracta, anar fent puixadetes a el cima fino.